Hola nois, benvinguts a un nou vídeo i avui tornem a estar a Mononix. El que farem és ajuntar aquests 3 arcs. Ajuntarem tots els arcs per tenir un senyor arc. Jo de veritat que ho intento, però no dono per més. Vaig a buscar nivells. Una hora después. Molt bé, ara ja tinc els 16 nivells i posem això així. Tinc un arc amb durabilitat 3, reparació i empenta 1. Anem al Nether. El que faré és agafaré molta roca del Nether i cobriré això com si fos una caseta. Ara que tenim ja quasi un stack, és que no sé com fer-ho. Crec que aprofitaré la cova i el forat que estic fent. Tot això serà la casa. Tot. Jo allà on vaig em faig una casa. Que ho sapigueu. Farem així. Aquí posarem la porta. Construcció del Nether. Qui s'ha fet mai una casa? Heu vist mai un vídeo d'un senyor fent-se una casa al Nether? No, doncs aquí estic jo. Música de Minecraft al Nether. En el meu canal, ja veràs. Això és shiny. No acostumo a posar la música perquè tinc por que se senti més que a mi. Ja sé que llavors és com més avorrit perquè només em sent a mi. Mireu això. Ara estem protegits. Mira, el que sento jo és un gast. Tengo miedo. Si no m'equivoco he portat fusta. No he portat fusta. Soc així de llesta, no he portat fusta. Ara flipareu. Els ous aquests... Si us pregunteu per què són aquests ous, veureu. Mireu, Observeu amb atenció perquè esteu a punt de flipar. Segurament molts ja sabeu què estic a punt de fer, però... Que èpica que és la música del Nether, m'agrada molt. Un trist pollastre de 32 ous. Jo és que no sé... M'han sortit 4 tristos pollastres de 64 ous que he tirat. Un per estat. Fantàstic. Bueno, algo és algo. Ara vaig a buscar fusta i un arbret, perquè ens farem el nostre propi ecosistema de supervivència. O subsistència. No sé com es diu. Molt bé, veieu? I ara tenim el portal i quan entrem estem en una base una mica més segura. Tenim 4 pollastres, que seran el nostre mitjà de supervivència extrema. Vaig a buscar fusta i ens començarem a preparar cosetes. Molt bé, coses que necessitem per la nostra caseta. Uns arbres, fusta d'ojo. Bueno, potser no cal tanta, però tu agafa fusta. Pedra per si en vols, no fos cas. I terra, sobretot. Aigua, sí, aigua, lingots de ferro i, a més, llaboretes del que vulgueu. Jo plantaria pastanagues, per què no? Abans de res, venim aquí i agafeu això i feu un caldero, que em sembla que es fa així. Ara veureu per què. Necessitem un caldero per posar-hi aigua i que creixin els cultius. Direu, en sèrio que tindrem cultius al Nether? Sí, i si voleu que creixin més ràpid, agafeu polvo de hueso, perquè us dic jo que els cultius del Nether tarden més que els de la vida real. Bueno, potser m'he columpiado, m'he gronxat una mica massa, però tarda bastant. Ara agafem, traiem el terra, aquí posarem els nostres cultius, d'acord? Sabeu que m'he deixat? L'aixada m'he deixat. Farem servir eines de fusta, perquè tenim fusta només. Agafes la galleda i poses aigua. Tens aigua al Nether? Comprovem, sisplau, estic al Nether. Vale? Tinc aigua al Nether. Em posaré la taula aquí mateix. I amb això em faré uns pals. Farem així. Sento el gast, no sé si vosaltres també. Vaig a pujar una miqueta el volum. Ara fem així. Veieu que li costa, Déu i ajuda. Vosaltres tranquils que això creix. Això espero. Si veieu que no avança gaire, pum, polvo de hueso. Pum, polvo de hueso. Pum, unes pastanagues tenim. Veieu? Fas així i ja està. Pots dir que es planta pastanagues al Nether. Llavors, important, fer-se cofres. Fem un cofre i podem deixar tota la porqueria i totes les coses importants. La pedra l'he agafat perquè volia fer el sostre de pedra, però no sé... I les parets, rotllo... Que no semblés al Nether. Estem al Nether, però que no sembli el Nether. Molt bé. I ara, l'arbre no sé si plantar-lo fora o dintre. Crec que en plantaré un fora i un dintre. Hem de fer una porta. Hem de fer la porta. S'ha desordenat. Aquest capítol s'ha desordenat. Faig les coses com puc, perquè, o sigui,
Fer-me la caseta al Nether, no sé per què, però sempre la disfruto molt. Tenim una porta una mica lletjota, però bueno. Posaré alguna aquí perquè es noti que és una casa i no em perdi jo pel camí. Important. Anem a posar l'arbre. Així. Fem un arbre i pum, el plantem. I ja creixerà. Que sigui feliç, ja creixerà. Ara farem el mateix per diferents llocs al mapa. Fem així. Ja si volen créixer, que creixin ells. Total, és el Nether, això és impossible. És el típic al mapa impossible. Perquè ens sigui més ràpid entrar a casa, recordeu posar això, sempre, sempre. Que quan entreu la porta es tanqui sola. I quan sortiu també. Així, pim-pam, entres. Que et persegueix un zombi, entres com pots, la porta es tanca sola i potser te n'entra un o dos. Però no 66. És l'hora de pagar-nos amb algú. Estem readys. Sento un gast. Oh, Dios, que està aquí el gast! No, no! M'ataca a mi. No tinc escut. No em carga. No el veig. Estic morint. Morirem tots. Oh, sí! Què coi? Llàgrima de gast! Vens un gast retornant-me una bola de foc. Això és un d'esto important, que està en lila. Que xulo, tio. Mireu com m'ha deixat això. Serà guarro. Mira el meu arbret. Mira l'arbret. Mira com està l'arbret. Mare de Déu santíssim. I bueno, nois, després de matar un gast, després de construir una caseta autosuficient, on tenim menjar, gallinetes, un arbre, m'acomiado de vosaltres. Sisplau, doneu-li like. I ara sí, fins una altra.